Salut, sóc en Ramon Riera, hipnoterapeuta i programador neurolingüista, i en aquest clip us parlaré de 7 prejudicis o preguntes que sovint acompanyen a la hipnosi. Malauradament, la hipnosi té mala fama degut a una mica la ignorància de moltes persones i sobretot que en el món imaginari, en novel·les, obres de teatre, pel·lícules, s'han insuflat tota una sèrie de conceptes erronis, llegendes negres, que realment obliguen a que normalment quan hom fa sessions d'hipnosi hi hagi primer un petit apartat per aclarir aquests dubtes, perquè una persona espantada és difícilment hipnotitzable. Espero aclarir els dubtes que tingueu i, si no fos així, recordeu que aquí sota teniu apartat de comentaris i que, per tant, qualsevol inquietud que tingueu, que us vingui, que tingueu ganes de comentar, doncs serà benvinguda. També el meu correu info@hipnosiencatalà.com. Estic disponible allà pràcticament les 24 hores. Comencem. La primera pregunta o de fet distinció que caldrà que fem és: què és la hipnosi i què és la hipnoteràpia, i si són diferents, en què es diferencien? La hipnosi és una capacitat humana d'entrar en trànsit per contacte. Un estat de trànsit és un estat alterat de consciència en què, per dir-ho molt ràpidament, es produeixen dos efectes aparentment contraris alhora. D'una banda, estàs molt més concentrat i conscient de tu mateix, sobretot dels teus processos interiors mentals, i de l'altra tens com la consciència expandida. A vegades hi ha gent que se li augmenta la capacitat d'escoltar, oïda, sobretot de percebre de tu mateix les sensacions, encara que siguin superficials. I aquest estat es busca per tal de poder accedir a la ment inconscient, que és de fet una manera de funcionar que té el nostre cervell, que seria una mica el pilot automàtic, per entendre'ns, i en allà poder intervenir. Llavors, la hipnosi en si és aquesta capacitat, és aquesta habilitat, és una eina. I aquí tenim l'altra font d'equívoc, que és la hipnosi d'escenari, que és tota aquella gent que els hi fan fer la gallina, que els hi fan menjar una ceba pensant-se que és una poma, etc. Però que això és una finalitat lúdica. Sí que és cert, no és que aquesta gent vagin pel món amb 30 tios dintre un autobús, per tant és una hipnosi que normalment es produeix realment, però que és una família completament diferent del que és la hipnoteràpia, que això sí que és el que jo treballo. La hipnoteràpia és l'utilització d'aquesta eina, és la hipnosi, amb tota una sèrie d'estructures, models, per tal d'ajudar a la persona a fer consciència del que li està passant, prendre responsabilitat en aquella part que li toqui, i aquest accés a la part inconscient, treballar per això, per canviar hàbits, per tenir noves perspectives, sobretot per desenterrar molts recursos que tu tens realment i que potser no consideres i que et poden ser molt útils en molts i diferents àmbits, no només en qüestió d'un problema en concret. Per exemple, practico diàriament l'autohipnosi, que és una altra manera d'anar-te desenvolupant. En segon lloc, la pregunta habitual: l'hipnotista em controla? La resposta és no. La hipnotista o l'hipnòleg el que fa és suggerir, en el cas de la hipnosi més directiva, o abocar en el cas de la hipnosi ericksoniana. És a dir, suggerir és introduir una informació dintre del teu inconscient per tal de que es produeixin uns certs efectes, i abocar és intentar despertar aquests recursos que tu ja tens a dins, d'acord? I per tant no es tracta de fer un control de la persona, com passa a les pel·lícules, com si fossis un zombi, com si fossis un robot. Això no es pot aconseguir perquè, com he dit, la persona en realitat està amb més control, és més autèntica, és més un mateix. Quan s'han fet experiments en aquest sentit, perquè la hipnosi fa quasi 2 segles que s'estudia des del mètode científic, normalment qualsevol cosa que et xoca amb els teus valors no ho faràs. De fet, en els tribunals nord-americans hi havia la hipnosi pericial, que era per fer testimoni en judicis, que actualment ja no està tocada i enfonsada perquè es va descobrir que la gent sota hipnosi pot
variar el testimoni per tal de protegir-se. La tercera pregunta habitual: com sabré que estic hipnotitzat? En primer lloc, com us deia, és aquesta capacitat per estar més concentrat, de tenir certs pensaments, d'estar absort en una idea. En aquest sentit, notaràs això, que estàs molt més concentrat, ho sentiràs parlar a l'hipnotista, potser fins i tot, segons on estigui aquest hipnotista, sentiràs el veí que diu alguna cosa, que fa alguna fressa. Però bé, ja tenim sistemes i mètodes per tal que aquestes freses no t'afectin. El que sí que és important d'entendre és que si quan acaba el procés has sentit l'hipnotista, hi ha molta gent que diu però és que jo et sentia. Doncs sí, perquè precisament no cal que estiguis inconscient perquè el trànsit pugui tenir efectes. No et preocupis d'això, preocupa't de disfrutar el que està succeint. Molt en la línia de la segona pregunta. Em poden obligar a dir el que jo no vull dir? La resposta és no, pel mateix raonament que deia abans. Una persona que està en estat de trànsit és molt més ella mateixa que moltes vegades en l'estat de vigília, en el qual té la pressió exterior. De fet, en la hipnosi d'espectacle, com veiem que la gent fa el ruc, és perquè una de les coses que passa, com que quan estàs en trànsit trenques les barreres del món convencional que t'han ensenyat i que tu t'has construït, la gent es desinhibeix. Si ja anaven amb l'ànim de participar en un espectacle davant de la gent, doncs per això que moltes vegades fan certes rucades que a molta gent li faria com cosa de fer, no? I bàsicament és això, perquè hi ha aquest efecte desinhibitori. És molt diferent del fet que t'estiguin obligant a dir una cosa que et pugui incriminar o que tu no voldries transmetre. La cinquena pregunta és una altra cosa que també preocupa a molta gent. Jo recordaré el que m'ha passat o no ho recordaré? Bé, el fet de fer hipnosi en realitat es tracta de provocar el que se'n diuen els fenòmens hipnòtics. Dintre d'aquests fenòmens hipnòtics, que són una bona colla, hi ha el que és la hiperamnèsia i la amnèsia. Hiperamnèsia s'utilitza per tal de poder recordar, recuperar memòries de coses que en estat conscient normal de vigília no pots recordar. Llavors, amb hiperamnèsia es pot fer. Amb l'amnèsia és la facultat d'oblidar, però no és una facultat que sigui el tema d'oblidar-te per sempre d'una cosa. Pot passar una hipnosi espontània, evidentment és un fenomen hipnòtic, llavors, a part de provocar-lo a l'hipnòleg, pot ser que succeeixi, pot ser, però en tot cas no és un efecte buscat i no és l'habitual. Com et deia, molta gent quan acaba diu que t'estava sentint, vols dir que m'has hipnotitzat? Doncs hi ha una salvetat, que és que a vegades quan estem fent una exploració, l'hipnòleg es troba en una situació molt greu i traumàtica, llavors és aconsellable anar proporcionant la informació, com diguéssim, a dosis. Llavors sí que intencionadament es pot posar com un bloqueig, però si la persona ho ha arribat a recordar, ho acabarà recordant igualment. No és que desaparegui per sempre, sinó que dosifiques una mica com anirà apareguent, d'acord? Per tant, normalment recordaràs. La sisena qüestió que molta gent pregunta és el fet de em poder quedar enganxat? Em quedaré dintre aquest estat de trànsit, jo què sé, si a l'operador li dona un atac de cort, doncs bé, està comprovat de fet que no. Hi ha hagut alguna vegada que ha passat, de Murphy, Jerry Kane, que és un hipnotista nord-americà molt famós, que ara ja ha traspassat, li va passar que en un moment li va donar un atac de cort i, com us deia, la persona al cap de poc va anar adonant-se que hi havia alguna cosa que no anava bé, es va despertar i va tenir temps de trucar a l'hospital i unes setmanes tornaven a fer sessions, d'acord? De manera que no, en 200 anys d'això que us deia, de treball i investigació en mètode científic de la hipnosi, no s'ha registrat cap cas d'algú que es quedés enganxat en un trànsit hipnòtic. Per tant, per això no cal patir gaire. Finalment, el setè tip, la setena pregunta, puc ser hipnotitzat? Bé, doncs la resposta és que sí. En principi, tota persona pot ser hipnotitzada, independentment de si són més llestos
o no tant, que de fet és una cosa discutible això, però seria qüestió d'un altre clip. Abans hi havia una mica el prejudici de dir que la gent que està hipnotitzada o que són hipnotitzables són una mica més rucs que la resta, i de fet precisament potser és el contrari. Normalment les persones que han tingut més estudis, que han treballat una mica més el cervell, o aquells que, per exemple, els artistes, novel·listes que investiguen, la gent aficionada, per exemple, a escenaris imaginatius, jocs de rol, etc., doncs normalment són més fàcils i es desenvolupen més bé en un estat de trànsit. Per tant, no té res a veure. I, com deia fa unes quantes preguntes, és una habilitat humana d'entrar en trànsit per contacte. Per tant, en principi, tota persona hi pot entrar. Hi han dos salvetats que són importants. El primer són les persones que tenen trastorns mentals diagnosticats, i en aquest cas, si és el teu cas, t'aconsello que no ho facis sense la supervisió d'un psicòleg. De fet, no t'aconsello, o sigui, t'ho demano directament. Tracta de fer-ho un mètode multimodal, si tens curiositat per la hipnosi, i el teu psicòleg psiquiatre diu, podríem provar, que sigui en coordinació amb ells i que ells ho sàpiguen, i com a part de la feina que estan fent amb tu, perquè no es tracta d'interrompre la feina de ningú, d'acord? I l'altre són les persones que per circumstàncies no poden seguir instruccions, tenen algun retard mental que els impedeix seguir instruccions, que llavors és una mica més complicat, d'acord? I, per exemple, en format online absolutament és impossible. Però, tot i això, sí que s'hi pot treballar en consulta personal, fins i tot, per exemple, en persones que tinguin problemes d'audició. També hi ha molts sistemes de anestèsics que se'n diuen, és a dir, a través del contacte físic, amb els quals es pot fer arribar un trànsit i a partir d'aquí fer el treball que sigui necessari. Bé, doncs espero que una mica aquestes respostes entressin dintre la gamma de dubtes o d'inquietuds, preocupacions que poguessis tenir sobre la hipnosi. El plegat està gravat una mica en plan campanya, amb l'època que estem ara, però en tot cas, si t'ha agradat, fes un m'agrada, segueix la pàgina, segueix el canal. Si tens gent que n'has parlat alguna vegada, que saps que pot estar encuriosit per aquest tema de la hipnosi, del desenvolupament personal, doncs comparteix. Espero que, si et ve de gust, algun dia ens puguem conèixer, i si no, com a mínim que t'hagi estat aquesta informació d'utilitat. Això és Focus Humà.